Vinga, comencem una nova edició de Zipi Zapping amb el gran Mutante. Com estàs, Mutante? Un dels millors monologuistes del país. Què tal? Molt bé, aquí preparat per un altre programa més. Sabina Padró, subdirectora d'aquest espai. Senyora. Aquí de dijous, que bé. Ha passat molt ràpid, aquesta sí, setmana, també. A més, porta la camisa del Zipi Zapping. Sí, corporativa, avui. Demà, Sabina, presentes tu el programa, ja sí, ho saps, això. Sí, quina responsabilitat. La liarem una miqueta, ja us ho dic. Hi ha novetats, hi ha novetats. Amb la presentació de la Sabina els divendres, a partir de ja aquí al Zipi Zapping, amb l'Enric Bayón. Molt bones, Enric. Ha dit de dijous, jo pensava que anaves a dir de DJ. S'ha semblat una mica com, aquí de DJ, de DJ, de DJ. Comencem fins amb l'Angélica Triana, també, amb el seu món de latino. Com estamos, Angélica, des de Colòmbia? Muy bien, de jueves, i ja casi viernes. Viernes, claro. Correcte. I jo, la gent no s'ho creu, però jo porto aquí sota la meva samarreta d'estimat, jo la porto per vestir, perquè quan surto d'aquí me'n vaig a córrer. I la gent dirà, te'n vas a córrer amb la samarreta que has fet? Sí, perquè té un antibactericida, aquesta samarreta tècnica, i et permet que cap bacteri entri i, a més, que no faci olor al suor, perquè la resta del dia el porto. I no sóc un guarro, Enric. Exactament. No sóc un guarro. No, ni tu ni jo. O sigui, jo la porto moltes vegades a casa, les que són de cotó, però després, quan portes un polo o una camiseta més tècnica, que sapigueu que és important, tothom sua, tothom suem, però l'olor que fa la suor amb aquesta samarreta no fa olor. Per tant, és perfecte, perquè pots fer qualsevol tipus d'exercici o de feina i no et fa olor. A part que no et piquen els mosquits, això és un altre. Perquè el teixit porta l'antibactericida, no és que ho ruixis, Exactament. És el teixit, el propi teixit de les samarretes. Camisetes antimosquitos.com, si entreu allà, perquè a més són barates, poseu el codi camisetes 3x2 i qualsevol peça de Stingby us sortirà, com a mínim, una gratuïta. Vinga, comencem amb aquesta volta al món i, com sempre dic, aquest és un programa patrocinat per Fiac Assegurances. A FIAC Assegurances continuem treballant per a tu, amb solucions per protegir el que més t'estimes. Casa teva, el teu cotxe, la teva empresa i el que és més important, la salut i el futur de la teva família amb assegurances mèdiques de vida i d'estalvi. FIAC Assegurances. Ara més que mai, amb tu. Una volta al món. Sempre ho diem, mira que tinc ganes d'anar a Austràlia, quan era petit era el meu somni, perquè és les antípodes d'aquí, però quants més documentals veig, perquè sóc molt aprensiu, menys ganes tinc d'anar a Austràlia. O sigui, per culpa dels documentals, el somni de la meva vida, que era anar a Austràlia, no el compliré. Ara ja no vull anar. Sempre passen coses i sempre passen amb animals estranys. Sí, és que sempre. La medusa més verinosa del món i la més petita està a Austràlia. Sí, això sí, les aranyes... Les aranyes t'entren a casa, et piquen i et maten. Les serps més verinoses estan a Austràlia. 10 cocodrils que entren a casa. Austràlia. Aleshores, per què m'heu trencat el somni, amics dels documentals? Era el somni de la meva vida en Austràlia. Tota la vida havia dit que volia anar. I ara és l'últim racó que aniria al món. Jo, si em permets una cosa, abans que arribi el dilluns, que ja saps per què ho dic, no, encara no ho diem, però ja saps per què ho dic, abans que arribi el dilluns, permet-me que digui que ara, que no em sent ningú, sobretot una persona que jo sé, que jo sí que vull anar a Austràlia, perquè està la Elsa Pataky. Està la Elsa Pataky, per això vull anar a Austràlia. I jo també, que està el seu nòvio. A partir de dilluns no diré res més. Està el seu nòvio, el Thor, també. Doncs us dic una cosa, jo no vull anar, perquè a més de tots els bitxos que us he dit, tu estàs tranquil·lament amb la teva família i et poden envair els crancs gegants. Rubber crabs, hang on. A levantar las piernas, queridos espectadores, porque estamos frente a una invasión de cangrejos gigantes. Rodearon a una familia que departía junto a la playa, en la isla australiana de Navidad. Look at this guy, look at that. I know how many there are, I count 52. There's 52 rubber crabs. Atraídos por el olor a comida, al menos 50 de ellos se dedicaron a explorar el lugar. Todos tranquilos. Pese a su tamaño y aspecto, estos crustáceos, conocidos también como cangrejos cocoteros, son inofensivos. Son inofensivos, Angélica, pero tú estás tranquilamente de picnic una noche con la familia. Exacto. ¿Qué ha dicho estos? O sea, por muy inofensivos que sean... Oye, escolta, Angélica, estamos ahí de camping. Tú imagínate que estamos de camping, empiezan a venir cangrejos. Yo cojo una olla, la pongo ya a hervir directamente y te digo, Angélica, un poquito de arroz. I fem un centollo, no?, com es diu aquí. És la millor manera perquè marxin els crancs. Claro. De totes formes, veo que los cangrejos no llevan la mascarilla ni regulan la distancia de seguridad. No, no, los cangrejos... No, no, no llevaban mascarilla. No llevaban distancia de seguridad. Ens anem ara a Holanda. És sorprenent com un grup de persones ha aconseguit aturar
amb les seves forces, un globus aerostàtic que s'anava a estampar contra un col·legi. Sí, perquè això deu de passar, no? Però clar, jo no sé com ho han fet, han de tenir molta força els holandesos, mirem. Y varios transeúntes en Holanda evitaron que un globo aerostático se estrellara contra una escuela cuando descendió rápidamente a causa de ráfagas de viento inesperadas. Las personas sujetaron la canastilla para mantenerla en el aire y así el piloto logró maniobrar el aparato. Después de varios minutos de tensión y gran esfuerzo, finalmente logró aterrizar el globo de manera segura en un descampado. En un descampado, ¿no? Es una calle. Una calle, sí, sí. Pero con la fuerza de las manos aguantar todo esto. Ostras, tela, I que valenta aquesta gent també, de veure el globus i anar tots allí a ajudar que s'aterri. Perquè jo no sé si m'atreveria a agafar un globus. Sí, perquè ara li dic que el següent vídeo és el globo en l'airança i tothom agafat d'allà i 40 muertos. Mira, com la peli aquella. I anava contra una escola, eh? I parlant d'escoles i de nens, el següent vídeo és de les coses més boniques, més tendres que jo he vist darrerament. Ens anem a Texas. Un pare balla a sota d'un hospital. El seu nen està malalt, està amb càncer. Ha estat investigant i sembla que es va recuperant. Però el pare, per arrencar-li cada dia un somriure al nen, fa el següent. Em sembla meravellós. Recobremos la fe en la humanidad con esta escena de amor puro protagonizada por Shug Yeldin en el parqueadero de un hospital infantil en Texas, Estados Unidos. Este padre de familia baila para darle ánimo a su hijo Aiden, de 14 años, que recibe tratamiento de quimioterapia en ese lugar. A través de la ventana comparten un momento único de diversión en medio de las dificultades que conlleva el cáncer. Pasos con los que este papá le recuerda a su hijo que no está solo en la lucha. M'ha semblat meravellós. Ho he volgut posar perquè sempre a la tele hi ha imatges, Angélica, tu que eres madre, com jo, també, o tu, Enric, és molt bonic, perquè per un fill haces esto y haces lo que sea. Eso y más. Y es tan importante potenciar el estado anímico en los pacientes de cáncer y sobre todo cuando están atravesando la época de la quimioterapia. En los niños es tan increíble la capacidad de resiliencia que ellos pueden desarrollar y soportar todo esto. Y luego los padres, que debe ser un camino bastante difícil. Y que yo estoy harto de ver siempre cosas malas en la tele. A mí me gusta ver el cariño de padres y hijos. A mí eso me encanta verlo. Yo recuerdo, recuerdo la época de Hora Punta, que fuimos a grabar un reportaje especial sobre todo de un niño, ¿no? Y entonces aprovechabas y grababas todo el entorno del Hospital de San Joan de Barcelona y te aseguro que és de lo más difícil que he hecho, Sí, sí. De lo más difícil que he hecho, en mi vida. Però et donen lliçons de vida, aquests nens, Et donen lliçons, ells, a tu. Jo ho he fet algun cop, també. Sí. Jo vaig anar també, me'n recordo, amb l'Angie, a l'hospital, a fer coses per nens amb problemes. Sí. I és que és una cosa molt reconfortant, perquè ells et donen lliçons de vida. Sí. A més, en aquestes imatges no es veu, però jo m'imagino que estaria a totes les finestres de tot l'hospital disfrutant amb el pare. O sigui, que no és... Ballaven molt bé, ballaven molt bé. Ballaven molt bé, un padrazo, un padrazo. Per això ho hem volgut destacar. I et toca parlar de luxe, ara. Sí, no sé si sou una mica exquisits a l'hora d'anar al lavabo. Molt. Molt, jo també. Jo he arribat a fer-me, i no és broma, n'he arribat a fer 100 quilòmetres aguantant, buscant una benzinera que em donés confiança per parar, per pixar tranquil·lament. Veies el lavabo, no t'agradava? Sí, arribava i deia, aquí no, continuava. A més, va ser camí de Ponferrada, a més. Vas aguantar 100 quilòmetres pixant-te. 100 quilòmetres intentant arribar a una benzinera que em donés confiança. Però anaves agafant donetes. Donetes sí, anaves agafant. Sí, i agafaves donetes i anava fent... Saber que l'Helomutante agafa donetes a cada benzinera que va... Avui que va de lavabos, la cosa. Avui va de lavabos, però uns lavabos una mica especials que no sé si algun dels nostres telespectadors tenen a casa seva, però són lavabos de luxe. Anem a veure el primer lavabo. El baño acuático del Moonmin House Café en Oshiage, Tokio. Este increíble baño, que es mi favorito de todo el top, por cierto, es una gran opción para hacer cualquiera de tus necesidades entre cuatro paredes de un acuario en el que podrás ver diferentes tipos de especies marinas. A pesar de ser algo muy fuera de lo común, es tal vez la mejor opción y la más relajante de todas.
Bueno, això en el segle XXI no passa perquè tots anem al lavabo amb el telèfon. Sí. Ja, clar, jo no vull... Aquí t'hi estàs hores, en què el lavabo sí. està net, sí, t'hi passes el dia. Però i què fas allà? Assegut mirant els peixos? Però potser sí, distreu, és relaxant mirar els peixos. Tenir tant suïs mirant-te, potser no et distreu? Tots els peixos així mirant-te? És un gran germà de peixos, no? És el gran germà dels peixos. Però hi havia un estudi que deia que la majoria de persones... agafen aplicacions d'aquestes per lligar i les fan servir al lavabo. Que era vosaltres moment, utilitzeu el mòbil al lavabo? Sí. Vosaltres utilitzeu el mòbil al lavabo? Sí, jo amb el lavabo. Ah, pues no l'emporten mai. Són molt ràpida, jo també, potser. El más antihigiénico... Sí, però jo luego le paso desinfectante... Sí, tu, però la majoria seguro que no lo hace. No. Després te diuen, fes-me una foto amb el meu mòbil, allí hi ha uns bacteris... Perdona, ara la gent s'espanta perquè la gent llegeix el mòbil. Abans, quan no havia mòbils, la gent llegia... El xampú. El xampú. Que és molt important, el xampú. El xampú és molt important. Agafaves l'etiqueta del xampú? Molt d'emple, el xampú. Jo dic, sí que has de ser tonto perquè hi hagi modo d'emple els xampús, eh? Són molt rucs, eh? Però això ho havíem fet tots. Ara tothom utilitza el mòbil, és cert. S'ha de desinfectar, com dieu aquí, perquè després, si no, té la marinera, eh? Sí. Més lavabos luxosos. Vinga, continuem amb el segon lavabo, que és un lavabo, atenció, que està fet d'or. Està fet d'or, que jo no sé si el qui tingui aquest lavabo a casa, si li farà una mica de cosa fer-ho servir, perquè, clar, és un lavabo d'or. Retrete i paper de baño d'or. Ese retrete de oro de 18 quilates tiene un costo nada más y nada menos que $1,000,000. Un precio que nos deja claro que solo los magnates pueden sentarse en él. El codiciado baño fue hecho por el autor italiano Maurizio Cattelan y lo llamó artísticamente América. Y obviamente con un retrete así, tienes que utilizar un rollo de papel acorde a la situación. Por ello, la empresa de Toilet Paperman, of Australia, hizo un rollo de oro con un precio de $1,300,000. Millonariamente perturbador. Papel de oro papel de baño de oro. Yo miro dónde está la cloaca o el desagüe y ahí me tienes, ¿eh? Ay, con el brazo haciendo así. Es que, ficha tú. Con los trocitos de papel, oye, que eso es una pasta. Robes el papel higiénico. Luego vas a una tienda de esas, te compro oro clar. I ja està, eh? De fet, si us adoneu, costa més el rotllo aquest de paper de vàter que el fitxatge que ha vengut al Barça. Sí. I Rakitic gratis, el Luis Suárez. Sí. De totes formes, si us heu fixat, la tapa per seure és una mica incòmoda perquè és de les grans. A tu t'agrada tapa petita? A mi m'agrada tapa petita. Recollidet, que he dit un recollidet. Aquest és dels antics, que es troben molt a molts pisos de Madrid. És veritat que tapa gran, si et descuides, acabes empotrat. I és d'aquest que l'aigua arriba fins a dalt, d'aquests antics. Sí. Que és una mica complicat. Bueno, és que no em vull posar escatològic a aquesta hora, però ja sabeu. Ja, que si l'aigua està molt amunt, salpica. Com ahir amb el gel. Ja, t'entenc. I atenció, Sabina i Angélica, a l'últim bany que està forrat amb peces de Louis Vuitton. Ui. Esto sí es absolutamente guau. La estrella de la gran apertura en una tienda de ropa, Jessica, y accesorios en Santa Mónica, California, fue este inodoro Louis Vuitton. ¿Lo escuchó bien? Louis Vuitton, la marca francesa. Su creadora usó 24 bolsos carísimos de esa lujosa marca, algunos que costaron más de $2,000. Los cortó, los pegó al inodoro por dentro y por fuera. Ay, ay, y te ay. Cuento que no es solo una obra de arte, sino que además es funcional porque... sirve como cualquier otro inodoro y está a la venta por la módica suma, escucha bien, ¿cuánto? De $100,000. ¡No! Bueno, la verdad es que es divino. Boris Mutante, es que hay claro. tipos tontos en la vida. ¿Eh? Bueno, pero es que para ir a este baño tienes sí. que ir a juego con la chapa. Sí. Porque si no, no te pega con los zapatos y todo. Claro, yo no l'he vist molt higiènic, no. Perquè els bolsos t'acaben molt bruts al final. Vull dir, aquí no sé com el llimpies, aquest lavabo. Eh? A més, no m'ha convençut. No. Hi ha un detall molt important que a mi m'agrada molt, Albert, i és que a cap dels tres tenen la escobeta. És verdad. Mucho hablar del lavabo, pero la escobilla, ¿qué? Ah, claro. Claro. Hombre, el peligro de este lavabo Louis Vuitton es que no te des cuenta y cojas el monedero, el móvil y todo y lo metas ahí y cierres. Claro. No, ostras, bolso. Ay, que no era un bolso, ¿no? Sí, claro, pero después has de posar el pato VC, aquest, el típic. De... Sí. Claro. Anem amb un consell, en aquest cas seriós. Hi ha gent que té problemes, gent que té deutes, que no els pot tornar. I a repara tu deuda, tenim el 100% de casos d'èxit. Tenim perquè jo sóc ambaixador de Repara tu deuda, jo he donat la cara per a aquesta empresa. He fet anuncis a TV3 i no els he cobrat, i això ho saben, perquè no ho he volgut cobrar. Senzillament perquè sé que Repara tu deuda ajuda als més necessitats. Aquestes persones que tenen deutes, que no poden tornar-los, i amb la llei de la segona oportunitat, queden totalment exonerats de deute. Els hi perdonen el deute,
per tota la vida. Això sí, contacteu amb Repara tu Deuda, 900-831-652 o reparatudeuda.es. Eviteu imitacions, ells ho porten fent des del primer dia i quedareu a zero deute. I per sempre, comenceu una nova vida sense deutes. I amb això ens anem als TikTokats de l'Ala. Avui és el dia que vosaltres, els espectadors, sou els protagonistes. Ja sabeu, enviant els vostres millors TikToks o els pitjors, és igual, nosaltres els ficarem igual. Aquí, els envieu a veure si s'ho apareix el banner a Sabina Pedrós, al meu Instagram, o a l'Instagram, les xarxes del nostre programa, Zipi Zapping TV. I comencem amb el Josep Pastor des d'aquí, de Barcelona. Ja que ve Halloween, ell ha volgut fer aquest vídeo una mica terrorífic. Mireu. Atenció. Debo mantenerme sereno para no caer en la locura. ¿Shrek? ¿Burro? Ya tarde. Debo mantenerme sereno para no caer en la locura. ¿Shrek? ¿Burro? Ha doblat el rec, no? Sí, ha fet aquest vídeo de rec fent una mica terrorífic i veu que, sí, bueno, que s'ha tornat una mica boig perquè sent la burra de rec. La veu del gat que la feia l'Antonio Banderas. Sí. Exacte, exacte. M'ha agradat. Continuem, perquè molts nens estan animant a enviar vídeos, els seus pares l'envien, i aquí veiem la Karina, que ens l'envia des de Castelló, diu que ens veuen online, que li agrada molt la secció del TikTok, i ens envia aquest vídeo que imita les emoticones típiques que tenim al mòbil. A veure com se li dona a la Karina, ho mirem. Molt bé. A veure com ho faríem nosaltres. Sí. Hi ha emoticones complicades de fer. Parlant de nenes, vull parlar amb realització, a veure si ho tenen preparat. Tenim el vídeo preparat d'una nena que volem fitxar pel programa? Que és una sorpresa pel Bayon. Ai. Atenció. Tenemos exclusiva. Redoble. Pitxamos? Vinga, pitxa. Ah, doncs espera't, que si no... Bueno. El van buscant, perquè tenim una nana que, vamos, és l'estrella del TikTok, de la televisió, de tot arreu, i la volem aquí al programa, això és així. Ara continuem amb la Olga Val, des d'Esplugues de Llobregat, que ens envia... Des d'Esplugues, a veure si la coneixes. A veure si és veïna meva. Perquè, a més, ens dona el secret per mantindre la unió en parella. Mireu. Muchos nos han preguntado que cuál es el secreto de nosotros para estar tan felices, para durar tantos años. Yo creo que lo primero, bueno, es tenerse paciencia. ¡Cállate! ¿Qué te he dicho? Que no hables cuando estoy en el video. Tenerse amor, tenerse paciencia, quererse y sobre todo siempre amarse y mimarse. Gracias a todos ustedes. Un beso, ¿verdad, mi amor? Aquest és el secret perquè les parelles durin. No sé si vosaltres ho practiqueu a casa, però sí. La Olga ho fa a casa seva. Totalment d'acord. Sí, cariño, sí. Jo sempre digo, yo tengo las dos últimas palabras. Sí, cariño. Sí, ja. Molt bé. Bueno, yo siempre he sido un hombre fácil. Me dicen hola y digo sí. Claro. Sí. Ai, continuem amb una superartista. Ella és artista amb el maquillatge, fa unes autèntiques obres d'art. Està el seu TikTok ple d'obres d'art. Jo l'he enviat aquesta, jo he seleccionat aquesta, però qualsevol és una autèntica bogeria. És la Irene Montes des de Badalona i mireu quins canvis fa. A veure. És brutal, la Irene fa uns maquillatges al·lucinants, es canvia inclús els ulls amb lentilles, és una passada, ja la podeu estar seguint perquè té autèntiques obres d'art, la veritat, jo l'he descobert i enamorada estic d'ella. Voleu la sorpresa ja? Sisplau. Sí. És que, Enric, ara em dius qui és aquesta nena. Anem a veure què m'explica. Albert, bon dia, com esteu? I tots els amics de Zipi Zapping. Escolta, que tinc una persona aquí que vol parlar amb tu. Albert, que m'ha arribat que em vols fitxar per fer de presentadora. Pues sí, m'agradaria, però abans tu i jo tenim que parlar. Bueno. Bueno. És
que jo li vaig fer una proposta des d'aquí. Ha sortit el pare. Jo vull, jo no, jo vull a la filla del Bayón col·laborar al programa. Ojo, que aquesta, quan comença a demanar, bueno, ja et veig fent tot el Nadal, eh? Però he de parlar jo amb ella, eh? Jo amb ella. Ah, no, no, sí, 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 això ja és una cosa que deixo de... De fet, ja parlaràs amb la mare, que és la seva repre. Jo no, no tinc res a veure, jo. Bueno, la seva mare em sembla que dilluns que ve... També. Al zipi-zapping, eh? Jo sóc l'últim en enterar-me de tot, aquí. Tota la família Bayón la vull aquí. I avui també sortirà... Bueno, aquí tot és en família. Avui sortirà la meva filla Naila, també fent la secció de gastronomia, sí. Però ara toca, amb l'Angélica Triana, fer el Mondo Latino. I antes tenemos que hablar del doctor Ri. Sí. Angélica, que te hemos visto ahí en el doctor Ri, que ya sabemos que tiene el lipobases, que es la liposucción de tercera generación, la mejor que hay en el mercado, pero hace muchos otros tratamientos del doctor Ri. Desde luego, si queremos retrasar un poquito el envejecimiento y queremos empezar a cuidar la piel, pues nada mejor que acudir al doctor Ri, que está ubicado en Avenida Diagonal 299. Él hace, por ejemplo, yo aquí me estoy haciendo un plasma rico en plaquetas. ¿Esto qué es? Aquí me están haciendo primero una limpieza facial médica. Ellos, antes de hacer cualquier tratamiento, te limpian, te depuran y luego, en el caso del plasma, te sacan sangre, te la centrifugan. Aquí te ponen una mascarilla para quitar bacterias de la piel. Y luego te aplican los nutrientes de mi sangre. ¿De tu propia sangre? De mi propia sangre. Y eso lo que hace es potenciar el colágeno, mejor elasticidad e luminosidad. Y bueno, una piel como de bebé. Qué bueno, ¿eh? Pues aquí tenéis en la Avenida Diagonal 299, el teléfono 658-184-669. Y vaya, así tienes la piel. Bueno, los secretos de Angélica ya los conocemos ahora. Los secretitos. Y siempre en manos de los mejores, el doctor Rick. Muy bien. Pues vamos ahora con Mondo Latino. ¿Qué pasa, por ejemplo, en Argentina? Sí, en Argentina, bueno, antes de hablar concretamente del caso, tenemos que decir que qué manía tenemos de quejarnos por todo y creer que somos a veces insuficientes. Bien, pues para algunas personas nada es imposible a pesar de su condición. Y cuidado con hablar de imposibles, porque siempre habrá alguien dispuesto a contradecirlo. Uno de ellos es B-Boy Samuka, un bailarín de breakdance con estilo propio. Samuel Enrique de Silveira Lima, ese es su nombre de pila, fue diagnosticado con cáncer de fémur cuando era niño, por lo que tuvieron que amputarle una de sus piernas. Pero vean ustedes, nada lo detuvo. Y hoy, con miles de seguidores en las redes, nos invita a vivir y a soñar sin límites. Espectacular, ¿eh? Espectacular. Ahí veis que a pesar de increíble. Su condición física, él baila, él disfruta y en eso consiste la vida. Claro que sí. Wow. Superar los límites, ¿no? ¿Por qué alguien te va a poner unos límites? No, sí, no, sí. Claro, claro. Y lo hace espectacular. O sea, nos gustaría a todos bailar la mitad que él. No, vamos, una décima parte. La mitad, ¿no? Sí, sí. Una décima. Con tener un poco de ritmo. Nos conformamos. Nos conformamos, ¿eh? Sí, porque Albert y yo somos más de barra que de bailar. Ahora sí, nos vamos a donde y ahora sí, nos vamos a Brasil. No sé si os habéis dado cuenta que los latinos... Todo lo hacemos bailando, cocinamos bailando, limpiamos bailando. Incluso diría yo que cuando yo me pongo a limpiar y me pongo a bailar, queda todo mejor limpio, ¿no os pasa? No, no me pasa, no suelo limpiar bailando. Nos pasa no. Solo tú bailas todo el día en yo casa. Yo limpio todo el tiempo. En el coche voy bailando. Yo creo que a veces cuando se ponen a mi lado en los semáforos me ven como loca porque ya esta tía que está ¿cuál bailando. ¿Cuál es la música típica colombiana? Colombiana es el vallenato, la salsa... De y la salsa. Que te busquen un vallenato. Maluma. Que te busquen un vallenato para cuando acabes la sección te queremos ver. No, casi que mejor salsa porque vallenato se baila como así salsa. Pegadito. Que te busquen una salsa y el último vídeo lo presentas bailando. Vale. ¿Vale? De vale. Momento vamos a ver este y el siguiente lo presentas pura bailando. Y hasta somos capaces de trabajar bailando. Si nos mira este policía en Brasil que dirige el tráfico bailando. Y este policía en Brasil llamó la atención de peatones y conductores por dirigir el tráfico, pero... con mucho ritmo. Mientras daba las señales del tránsito, el uniformado mostró sus mejores pasos de baile en plena vía. El oficial, que lleva 21 años como patrullero, tuvo que cambiar su interacción con el público durante la pandemia, pues ahora no se puede usar el silbato, así que mueve sus caderas para dar las indicaciones. Los choferes están encantados, pues lo ven como un pequeño alivio en medio de la crisis sanitaria. ¡Bravo! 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 ¿Por qué no? ¿Por qué no? Perquè és una forma de dir, mira, aquesta persona en cau bé. Li faràs més cas a una persona així que no al típic que el veus allà a sèrio, amb la llibreta, mirant a veure si... Tu creus que a les 8 del matí a Francesc Macià algú faria cas, aquest senyor? Sí, sí, sí. Escolta, això passa a Barcelona.
si heu anat alguna vegada al Camp Nou, us convido a que passeu per la Diagonal a Pedralbes, i allà normalment hi ha una parella de guàrdia urbanos que no es posen a ballar, però sí que són molt amables, molt, et fan bromes i tal, perquè clar, hi ha molt de tràfic, la gent està potser una mica nerviosa i ajuda a que estigui tot molt més descongestionat. És que desestressa, és que aquest senyor fa un gran servei, sí, de debò. Sí, sí. Sí. No és una, no és una pallassada. No, no, però deu acabar exhaust al final del dia, eh? Sí, sí, aquest pobre home deu acabar rendit al final de la jornada. Eh? Correcte. Però, ole, eh? Tots els policies així ho voldria. No sé si tenim preparat, tenim preparat alguna, alguna música? Perquè la... Ah. Venga, Angélica, ara, venga, aquí al medio a presentar... No, no, però de pie bailando. ¿Qué es esto? Ah, tengo que claro, claro, a presentar va. Bailando. Tengo que bailar, dice. El siguiente vídeo. Aquí bailas claro. Y ya está. Como no, no, no baila y bueno, cocina, pues baila y presenta. Yo todo lo hago. Bien, os voy a presentar porque resulta que los perros tienen que temblar porque ha venido un animal muy chiquitito a quitarle su trabajo. Oye, es difícil hablar y bailar a la vez. Pruébalo, pruébalo, pruébalo. Estoy intentándolo. A Chayanne. Científicos han confirmado que las abejas tienen la sensibilidad mayor al olor. Oye, no me puedo concentrar porque quiero bailar, quiero disfrutar. Quiero disfrutar. Es que aquí me falta una pareja. O sea, las abejas, es un video de abejas, ¿no? Es un video de abejas. Es un video de abejas. Ok, las abejas son muy sensibles al olor y es probable que puedan ser entrenadas para detectar la cocaína. Las abejas podrían llegar en algunos casos a ser más sensibles que los mismos perros, de tal forma que resultarían siendo sensores óptimos. Son preparadas por científicos y adiestradores en campo o laboratorio, en donde las exponen al olor de la sustancia a detectar y luego a un estimulante positivo o premio. Estamos entrenando en nuestro carrete 12 abejas. Estas abejas están aprendiendo un olor en particular, uno hexanol, y las abejas van recibiendo la recompensa. La recompensa que les estamos dando en este momento es agua con azúcar. Tras estar preparadas, les adecúan una antena con la que se hace un seguimiento de su recorrido, en el que al detectar la carga, la rodean y empiezan a sacar sus lenguas como si fueran a ingerir alimento. Colocamos el transmisor en el tórax de la abeja y lo que haríamos es hacer este seguimiento de tal forma que podamos verificar si ellas están siendo capaces de encontrar las áreas o las moléculas en particular que queremos que encuentren. Se trata de un programa de la Fiscalía que busca delatar a los traficantes a través de estos pequeños insectos. Trabajamos con más de 22 países, la Red Iberoamericana de Fiscales y 18 embajadas con las que transferimos información de inteligencia para nuestra operatividad en Fiscalía. Según las autoridades, con esta técnica se podrían adecuar en los aeropuertos dispositivos con pocas cantidades de abejas para examinar equipaje. Muy fuerte. Es en Colombia, es en tu país. ¿Eh? Hay que decir, primero, el aeropuerto, aunque parezca irónico, el aeropuerto de Bogotá es uno de los más con más protocolos antidroga. Pero yo me pregunto, las personas que sufrimos de apifobia, que es fobia, miedo, pavor a las abejas y a las avispas, ¿no podríamos pasar por este tipo de control? Porque ellos pretenden poner controles donde hayan abejas, avispas, para detectar yo la cocaína. A las avispas les tengo pavor, pero a las abejas no, porque las abejas sé que son necesarias. La avispa te pica y ya está. Y aparte, pero sí, una abeja si te pica se muere, además. Es la diferencia. Una abeja es necesaria y si te pica se muere. Yo, por lo tanto, siempre tengo muchísimo cuidado para que una abeja no me quiera picar. Porque a mí me hará daño, pero ella morirá, ¿no? En cambio, con la avispa, a la avispa no le tengo tanto respeto porque no da ninguna utilidad a nadie, ¿no? No la voy a matar nunca, a ningún bicho, nunca. Porque es mejor el cangrejo de Australia. Pero de verdad que las abejas son muy necesarias para la supervivencia de todo el planeta. Sí. Sí, sí. Y esto es una barbaridad, lo que están haciendo, microchips en las abejas, es que es una barbaridad. Pero bueno, hay una técnica que dice que si no te mueves no te pican. Si no te mueves, ¿no? Si no te mueves, porque claro, la avispa se ve ahí como amenazada, porque igual le das a mano vuelta. El problema son las duchas de las piscinas, que ahí siempre están revoloteando, y el césped en las piscinas, porque no las ves, las pisas, las notas, te pican. Y cuando traes el pollo a las a casa, que empiezan a salir avispas por todos lados. Sí, es verdad, es imposible. En una terraza, en verano, comerse un pollo a las sin que estés rodeado de avispas. Imposible. Es lo que tenemos los que vivimos en pisos, pues que no vienen las avispas. Vinga, anem a conèixer quelcom que no sabíem fa 30 segons. A que no ho sabies? Com són els cogombres? Com diríeu que som un cogombre? Com és un cogombre? De color verd. No? Sí? I atenció per menjar per la nit, eh? Què passa? No són bons? Sí, no és bon.
No és bo per la nit, no? El cogombre per la nit es repeteix molt. I el cogombre, que a mi no m'agrada, sí? Tu poses un trosset, només un trosset minúscul en una amanida, i això ho sabran els que no els agradi el cogombre, i ja tota la contamina de sabor, sí, de cogombre és tota l'amanida. No pots venir a casa, Dina, eh? Perquè la Noé... És de cogombre. A tope, eh? O sigui, amanida... No, és que te'l fiquen cogombre ja... Cogombre amb algú d'amanida. En el gin tònic, jo m'he pres... A mi m'han posat gin tònics amb cogombre. És veritat. Sí, sí. Que tenia sabor a amanida. Clar, però és que els gin tònics actualment ja no són gin tònics. No, són macedònies. L'altre dia em vaig demanar un gin tònic, em van ficar tantes coses que em van convalidar primer de botànica. Sí, exacte. Si les saps adivinar totes, et convaliden primer de botànica. Doncs ara, un altre tipus de cogombre. Descobrim els cogombres de mar. Cogombre de mar? Sí, sí. Este es un pepino de mar rosa, una sorprendente especie cosmopolita familia de las holoturias. Se destaca por su color rosa y una transparencia tal que se puede observar su sistema digestivo. Al igual que la mayoría de los animales que habitan en las profundidades, estos son bioluminiscentes y comúnmente se alimentan de sedimentos bentónicos. Son muy poco comunes y por la excesiva pesca se ha considerado su especie en peligro de extinción. El Enric diu que té més informació sobre aquests cogombres de mar. És que ja us vaig dir que jo les nits que no dormo començo a mirar coses d'animalets a l'Instagram, de veritat, i és molt interessant. Aquests cogombres de mar, hi ha un peix, que no me'n recordo com es diu, que diguem que fa de paràsit i es fica dintre del cogombre cap enrere, amb el cap cap endavant, per anar menjant. Però sembla exactament un cul. O sigui, sembla un cul, directament. Sí, bueno, mira. Llavors, mira. Dona una miqueta de fàstic, perquè el tio viu allà dintre, i viu dintre del cogombre de mar. Es protegeix amb el cos del cogombre, va traient el cap per menjar... Exactament. Com si fos una closca. És una simbiosi, es diu. No és un paràsit, és una simbiosi. Correcte. De seguida estarem amb els nostres advocats de Custom Advocats, que avui hem de parlar d'un tema molt interessant. Durant tot aquest procés de confinament amb el Covid, què ha passat, Enric? Que moltes parelles no deixaven els seus fills a l'altra parella legalment. Exactament. I aleshores t'has quedat sense veure els nens, amb l'excusa del Covid i amb mil altres excuses, tu seguies pagant les teves pensions, però no tenies dret a veure els crios, no? Exactament. I aquí, Custom Advocats ens explicaran algun cas que han portat ells personalment, molt interessant, i què fer en casos així, en casos de separació, que no deixin veure els crios, què passa amb les pensions, etcètera. Esperem que no ens tornin a confinar, però millor anar previnguts, eh? Abans de saludar... Ja els tenim. Doncs tenim a la Mercedes Ribas, de Custom Advocats, la nostra advocada capçalera. Mercedes, com estàs? Molt bones. Bon dia, Albert. Esperem que no ens tornin a confinar, sí. Esperem que no, eh? Però explicàvem que durant el confinament heu tingut casos d'aquest tipus, concretament un cas molt especial que m'agradaria que ens expliquessis, no? Una part de la parella que no ha pogut veure els seus fills amb l'excusa del Covid i del confinament, que no l'han deixat veure durant mesos, oi? Sí, exacte, amb l'excusa que li feia por que el fill tingués el coronavirus i que el pare s'ajuntés amb alguna persona que tingués el coronavirus, doncs el pobre senyor va estar 2 mesos sense veure els nens. Clar, una cosa molt injusta, perquè a més, en el judici la senyora no va poder demostrar que la por és justificada. Per tant, el que s'ha de fer sempre és complir les sentències. Si és que hi hagi una pandèmia i passi el que passi, les sentències s'han de continuar complint. No hi ha hagut cap llei durant el confinament i posteriorment que digui que les sentències es poden incomplir. Per tant, si tens una custòdia fixada d'una setmana sí, una setmana no, o setmanes, caps de setmana intersemanals, la custòdia que tinguis s'ha de complir a rajatabla, i és el que és. En el cas que vam tindre, la senyora es va saltar el conveni com va voler. I hem aconseguit que a aquest pare se li tornin els dies que no va poder disfrutar dels nens. Però se li tornen, Mercedes, hola, què tal? Se li tornen en forma, diguem, econòmica? O sigui, aquí estan parlant de que el pare, en aquest cas, tenia que seguir pagant la pensió i no podia gaudir d'aquests dies amb el seu fill o amb els seus fills, no? Llavors, se li tornen de manera econòmica? Exacte. El que se li tornen és... hi ha diferents jutges que han adoptat diferents decisions. Uns jutges han dit que es tornen tots els dies de cop, per exemple, si va estar un mes sense veure'ls, un mes de cop, i en el nostre cas ha sigut un cas progressiu. No ha sigut de cop, sinó que com que té els caps de setmana dels nens, doncs s'allarga 2 dies fins que s'acabi aquests dies que li quedaven. I econòmicament també, clar, canvia molt la cosa, perquè les pensions estan fixades en funció dels dies que tens els nens. Clar, si tu has tingut més dies als nens, també has de tindre més pensió. Clar. I ara, si tu tindràs més dies als nens, també se t'haurà de reduir.
I això prescriu? O sigui, això tenim un temps o prescriu? Hem de, si tenim, o sigui, si n'hi ha algú que ens està veient i diu, això m'ha passat a mi, vaig a contactar amb Custom Advocats i, però clar, tinc un temps límit? Sí, tens un temps límit, perquè es tracta d'un incompliment de sentència, llavors són 5 anys. Però, ojo, que encara que tinguis 5 anys, no te duermes en els laureles, perquè les proves, al moment de buscar-les, són ara. I el moment que és més fàcil que et donin la raó és ara i no més tard. Per tant, el que has de fer és buscar un advocat que t'ajudi i poder buscar com es faran aquestes proves. Perquè en el cas que teníem nosaltres, la por vam aconseguir justificar que no tenia cap sentit. Clar. Escolta'm, una cosa, i en el cas de que... Clar, ara han canviat molt les circumstàncies, no? La gent ho està passant malament, no només pel Covid, sinó que molta gent ha perdut la feina, però l'única manera de deixar de pagar una pensió o pagar menys d'aquesta pensió és anar a un advocat, perquè tu, si tens una sentència, fins que aquesta sentència no la canviïs, encara que et quedis a l'atur, has de seguir pagant. És així o no és així, Mercedes? L'única manera exacte, és que... Sí, és superimportant que vagis a un advocat perquè una sentència només es pot modificar passant un altre cop al jutjat. Per tant, correcte, necessites un advocat sí o sí. I si la pensió està fixada en funció de les condicions econòmiques que tenies en aquell moment. Si les teves condicions han canviat, clar, afanya't perquè pots rebaixar... Sigui però has de fer-ho per advocats, eh? No deixeu de pagar ni pagueu menys si no hi ha una nova sentència, perquè aleshores us fiqueu en un embolic de caldeu i aquí a Custom Advocats són especialistes. Tu vas a Custom i dius, escolta, que ha canviat la meva situació. I ells ja s'encarregaran de que canviï la forma de que tinguis que pagar la pensió, etc. Però fins que aquest dia arribi, tu ves-ho pagant tot. Estic amb lo cert? Estàs amb lo cert i és molt important, a més. Escolta, Mercedes, jo crec que no hem de passar moltes més setmanes sense parlar algun dia d'autònoms. Perquè jo rebo... Jo sóc autònom, però rebo molts missatges. A veure si teniu algun cas que ens podeu explicar. Mira, l'Edu Mutante ja està dient, por favor, us truca ja, us truca demà segur. Els autònoms estem passant amb unes condicions estranyes, que si cobres menys, no tens cap ERTE, perquè ningú et paga aquest ERTE, tens una ajuda, però que de vegades arriba tard. Això ens ho apuntem, si vols, la setmana que ve, i podem fer, no sé, algun cas que porteu vosaltres. Et sembla bé? Queda apuntat, eh? Em sembla perfecte. Podríem estar hores i hores parlant d'això, perquè és molt injust, la veritat. Doncs mira, la setmana que ve, especial autònoms, no us ho perdeu, eh? Aquí als Epizàping, ara tots els pares, parelles separades, perquè a vegades parles d'homes, però no són homes, són homes i dones, eh? I tant, i tant. Les sentències, a vegades té la custòdia una, a vegades la té l'altra. Em sembla superinteressant, i d'això hem de fer més parts, eh? Però a vegades hem de parlar de les custòdies, de les custòdies compartides, és que és superinteressant. Vull dir que, com que cada setmana tenim la sort de tenir Custom Advocats i a Mercedes Ribas, doncs cada setmana podem triar temes. Podem veure, sisplau, el banner, com contactar amb Custom Advocats. Aquí ho tenim, customabogados.com. Directament, eh? Mercedes Ribas, moltíssimes gràcies. A vosaltres, que vagi bé. Com sempre, aquí al Zipizapping, els millors advocats. Qui són? Custom Advocats. Doncs escolta, Angélica, Triana, moltíssimes gràcies. A vosaltres. Buen fin de semana. Tornarem el dilluns és festa, però la setmana que ve vens dos dies. Martes i miércoles, aquí los espero. Molt bé. Ara toca el miniòleg d'Edu Mutante, el tens preparat. Un miniòleg que és un monòleg de menys d'un minut. Sí, ho intentaré perquè m'agrada allargar-me. Sí? No, he sigut tiet, no sé si us havia comentat. No, res. Per part del meu germà, que està molt bé, la meva cunyada també, el nen també, el que pitjor ho porta és el pare, però bueno, com no és de la família, doncs tampoc... Hi ha una cosa aquí, els que sou pares, que m'agradaria preguntar, Enric. A veure. És normal, perquè clar, ve tota la gent i em pregunta ¿cuánto ha pesado? Sí, lo normal es que tal, ¿no? Pues es grande, se parece al padre, a la madre, ¿no? Sí, ¿cuánto ha pesado? Claro, yo no he sido padre nunca, viene la gente, ¿cuánto ha pesado? Digo, yo qué sé. No lo sé. Claro, y claro, viene la gente como muy obsesiva, ¿cuánto ha pesado? Digo, yo qué sé, yo fui allí, fui a cogerlo, pero no puedes coger a un recién nacido si estás en el hospital, porque enseguida te llega una horda de madres, 50 o 60, claro, yo estoy con el crío allí, me ven las pintas que tengo, de cuarentona asintomático, porque no los aparento, y viene todo el mundo, ¡casi no se coge la cabeza, el cuello!
Claro, yo estoy allí con el bebé y digo, pues toma para ti la croqueta. Pero claro, luego viene la gente, ¿cuánto ha pesado? El otro día unas vecinas de mi madre me acorralaron en el portal, ¿cuánto ha pesado? Me tuve que enfadar, digo, casi un niño, no un atún. Sí, que no, no. Le pregunté a mi hermano, digo, ¿cuánto pesa mi hijo? 3,9 kilos. Que claro, te quedas un poco así porque no sabes bien bien si es mucho o es poco. Es mucho. Claro, a mí mi hermano me dijo, 3,9 kilos. Y dije, pues no sé, una sandía. Sí. Miniólogo, un monólogo de menos de 2 minutos. A Malgrán, Edu Mutante. Y si vuelve a perder, atenció, 7 kilos en 3 setmanes, no os exagero. Pla 1, 2, 3 de Clinitec. Mireu aquest vídeo. Bajar de peso y fortalecer tu sistema inmune. Si has probado de todo y no te ha funcionado, prueba ya el plan 1-2-3 de pérdida de peso. Sencillo, rápido y con los ingredientes que tienes en casa. No necesitas comprar nada más. Con registro sanitario europeo para perder peso y ganar salud en solo 3 semanas. La primera semana limpiamos, eliminamos peso, toxinas y la hinchazón abdominal. Ya pierdes 2 tallas. Son sobres de piña. La segunda semana renovamos, no retenemos líquidos, son sobres de naranja. Bajamos volumen, vientre plano. Perdemos ya 3 kilos, pero no masa muscular. La tercera semana son cápsulas, nos sacian, captan y eliminan las grasas. Y total en solo 3 semanas, 7 kilos menos. Y recuperarás tus niveles de azúcar y colesterol. No son batidos. Infórmate en el teléfono 650-51-52-53. Y recibirás gratis el tratamiento remodelador de parches para vientre más caderas, más el té detox purificante y protector para eliminar retenciones, grasa y drenarte. Gratis los dos con tu plan 1-2-3. Y rápidamente vas a eliminar el exceso de peso y la grasa acumulada. Perderás más de 7 kilos. Lo recibes sin gastos de envío en la dirección que tú quieras. Es apto para todas las edades, incluso vegetarianos, celíacos y deportistas. Teléfono 650-51-52-53. Adiós kilos de forma natural con el plan 1-2-3 y si deseas solo información y muestras, visita nuestra web. Doncs arriba el moment de presentar la Naila Lesant i la seva secció de gastronomia al món. Molt bones. Molt bones, Naila. Ens vas impressionar la setmana passada amb aquell menjar que era com tauró fermentat, que crec que era d'Islàndia, i que crec que ja l'has demanat. Sí, l'he demanat, perquè el puguem provar aquí. El problema és que tarda 30 dies en arribar, perquè, clar, ve d'Islàndia, o sigui, no ve d'aquí, de la volta de l'esquina. Però el provarà? Algú s'atrevirà a provar-lo aquí? Algú s'atreveix a provar-lo? Va, jo. Si jo vaig dir que el provarà. Aledu, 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 que és mutante, Aledu és mutante, no li pot passar res. L'Àngel, el nostre realitzador, el provarà. Sí? Ja ha dit que ho prova, que si el portes aquí, ell ho prova. Sí, sí, si ho fa la Naila, jo també. Sabina ho prova, Naila ho prova, jo no. Es triarà aquí una bona. Home, jo si porteu una mica de pa, sí. Ai, no. Fa una olor... Bosses, hem de portar bosses per si ens sent solar-ho, eh? Però després fliparà. No, després haurem de tirar desodorant, això segur. Sí, sí. No entri ningú més aquí. Què ens portes avui, Naila? Vale, mira, doncs avui comencem amb els bondeguis. Igual que nosaltres, per exemple, comprem un paquet de pipes, doncs a Corea compren una llauna de bondeguis. Ara al·lucinareu amb el que són els bondeguis. El youtuber Ben ens ho explica, mireu. ¿Has escuchado hablar del bondegi? Son unos pequeños gusanitos que se venden como snack en Corea. Si estás comiendo algo, mejor detente por unos segundos. Tienes mucha razón, Anderson. El bondegi es un snack muy popular en la gastronomía de Corea. Estas cositas son pequeños gusanitos de seda que se encuentran dentro de un capullo. Se preparan hervidos o al vapor y a menudo están a la venta en puestos callejeros e inclusive en restaurantes y bares. La parte increíble es que, a pesar de su desagradable aspecto, algunos estudios han demostrado que un snack de bondegi es bastante bajo en grasas, si los comparas con cualquier otro snack común, claro. Y a la vez son muy ricos en proteínas. Así que si tienes una dieta baja en grasas y alta en proteínas, no te vendría nada mal un poco de bondegi. ¿Te animarías a probarlos? ¿Has escuchado hablar del bondegi? Son unos pequeños gusanitos que se venden como... ¡Calle, calle, señora! Sí, ya hemos oído. ¡Ya lo hemos escuchado! Hemos oído el bondegi. No para el tío, ¿eh? ¿Habéis escuchado hablar de bondegi? Algunos son bajos en grasas y proteínas. Por això s'ho prenen com si fossin pipes o com si fossin... Sí, no, no sé, s'ho prenen com aquí mengem les pipes, igual, o sigui... Sí, però escolta, a mi que em diguin... No, és muy bajo en grasas. Escolta, mira, aquest rellotge és bajo en grasas, també, i no me'l menjo, eh? O sigui, no m'ho venguis així, no. Però potser s'hauria de provar, perquè potser sí que són bons. A Lleida es mengem els caragols i és el meu menjar preferit. Dic, potser, això també ens agradaria. Té raó el Bayón, aquest tap de rotulador... Aquest tap és bajo en grasas i no el penso menjar. Vinga, cómetelo, cómetelo, que és bajo en grasas. A més, ho venen amb diferents condiments. Mira, ara, si voleu, podeu veure una imatge. Als supermercats ho venen en llaunes i amb diferents condiments, saps? Mira, Naila, jo t'ho compraria, però com els dàtils.
amb bacon al costat. Bacon, això m'estàs dient que tu menges si porta bacon. Si tu no em dius res i m'ho poses així, ara farem el dinar de Nadal, m'ho poses i... Ara pregunto, jo si després et dic que t'estàs menjant això, què fas? Ho vomites o...? Jo, mira, a lo hecho pecho, tu. A los gusanos solo les falta un poco de mayonesa. Escolta, Naila, per què ja posats, ja que has encarregat el menjar de tauró, per què no encarreguem això? No, no, no. Jo això no ho provo, eh? Jo la carn de tauró sí, però això no ho provo. Això no ho proves. Doncs jo preferiria això que la carn de tauró per mitjana, eh? Jo això sí que ho provo. Àngel, el realitzador, ho prova. Àngel, sí. Àngel ho prova tot. Sí, m'encanta. Sí, sí. Àngel és el meu favorit. No figueu tantes coses a l'Edu, que al final serà mutante de veritat. Serà un mutante, de veritat. Sí. Què més tenim a Gastronomies del Món? Doncs mira, ara tenim serp de cascabel. Igual que nosaltres aquí mengem una llauna d'atún, doncs a llocs com a la Xina, Amèrica Latina, Hong Kong o el sud-oest dels Estats Units, mengen, doncs, carn de serp... Serpiente de cascabel en lata. Sí, enllaunada. No, és fumada. És carn de serp fumada. Com el salmó. Exacte. I a Amazon, una enllauna d'aquestes, doncs uns 200 grams ens costaria $25. Home, no és car, eh? No és barat, eh? $25? Mira, una llauneta de carn de serp, de cascabel. Potser això sí que... Això potser sí que m'ho menjaria. Diuen que està molt bona, eh? Això potser sí que... Diuen que està molt bona. Sí? En els reports... O tu què veus, l'últim superviviente? Sí. M'han dit un veí que no, està molt bona, no? Hi ha llocs on et fan... Tenen hamburgueses de diferents carns de diferents animals i m'han dit que la de serp estava bona. Jo no. Però a més la de cascabel. Sí. No sé. Però, sí. Bueno, jo això no ho provaria, Naila. Sí, què més ens porta? Doncs mira, ara passem de serps a escorpions. Ara, si es poden comprar escorpions en conserva, saltejats i deshidratats i llestos per menjar. Escorpions en conserva? Sí. Però què és això? On venen escorpions en conserva? A on? A la Xina, segur. A Àsia, Xina. Àsia, diu la Naila. Sempre és a la Xina, sempre. Al mercat de Colgan. Àsia, es ven això. Sí. Escorpins, jo crec que he vist a la Boqueria fregits. Sí. Un amic al mercat de la Boqueria jo he vist escorpins fregits. Sí, un amic meu va comprar i diuen que tenien el mateix sabor que els quicos. Quin fas. Sí? Clar, perquè els fregeixen amb molt d'oli, però això no cal anar a l'Àsia, eh? No sé com seran enllaunats, aquí igual els posen amb oli. Però paradeta, si els vols tipus fregits a la Boqueria, sí, escorpins en trobes, eh? Home, la llauna és bonica, eh? Tenien sabor a fruits secs, a quicos... I jo m'atreviria a dir que els vaig provar. M'atreviria a dir, perquè això fa molt de temps que ho vam portar a la ràdio, i jo m'atreviria a dir que vaig provar els escorpins, i que no estaven malament. Jo diria que sí, que són tipus quicos, una cosa així. I tenen molta proteïna. Sí. I aquí diu que el menjar del futur són els insectes. Sí. Això és una altra cosa que sempre veneu, que tenen molta proteïna. Sí, però la proteïna... Escolta, tenen molta proteïna. A mi m'agrada el Colacao amb galetes. El pernil, no, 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 el no aneu amb també aquestes coses rares. No. Ara, jo això sí, eh? Jo agafaria la punteta. No, és que la punteta ve bé per si després et queden allà els dents, doncs amb la punteta de l'escorpí... Fa de palillo. Sí. Fa d'escuradents. Amb la cua. No, però jo igualment l'arrencaria, eh? Jo arrenco la punteta. Bueno, això no té tan mala pinta com altres coses que hem vist. No. A l'any 2015, una companyia francesa anomenada Sexy Food va llançar una gamma d'aperitius de luxe a base d'insectes, en el que els escorpions costaven 1.250 euros al quilo. Uau! Mireu, això, 1.250 euros al quilo d'escorpí? 1.250 euros. Clar, això és més car que el caviar. És més car que el caviar, sí. I li trauran el verí, no? Suposo, sí, no? D'alguna manera sí, estan deshidratats. O has de cuinar-ho o algo, no? No sé, l'último superviviente ese se los come así y... No te pasa nada. Claro, por eso era el último. Eso día a día. No sé si es la verdad, pero el tío se los come. Doncs mira, atenció, perquè ara anem amb algú bastant escalós, almenys per mi, que és el cuit la cotxa, és el fong del blat de moro. També és ben enllaunat i és una delícia per la gastronomia mexicana. Què dius? Fong de blat de moro. Fong de blat de moro. Fong de blat de moro. Això és blat de moro ja podrit. Sí. Quin fàstic. I van llauna. Avui m'anava a fer crispetes i se m'han passat les ganes. Hosti, se m'està removent l'estómac, eh? És que sembla... Com se podreix, no? El blat de moro, com ho fan? Perquè s'arriba així. Ojo a la marca, eh? Ja sé que no té res a veure, eh? Cuidao, Edu, que esto se ha de disparar. Hola, i a mi tot, avui. T'has salticat o no? No. Avui no. Avui cap aquí ha anat, això. Mai, meva. Provaríeu el foc de blat de moro? No. Abans provo el tauró fermentat de la setmana passada amb l'Oriente, que això, eh? Això no. És que abans em menjo el cogombre de mar. No, doncs es ven car, eh, això. O sigui, això hi ha llocs que intenten crear això, el fong aquest, perquè es ven més car encara, això. Un 200% més car. És més car la llauna fermentada del blat de moro que el blat de moro. Exacte, sí.
Mira, jo tampoc ho entenc, perquè no sé qui es menjaria això. Naila, però... per quan una secció amb coses bones? De menjar, pues que mira, ja si voleu, aquesta hora la ja estem, estem amb una coses. Gana. Ja. Bueno, mira, que sapigueu que això és una delícia a Mèxic, ja heu vist el preu, eh? Sí, sí. S'hauria de provar, eh? El preu 200... No, perdó, 400 grams d'això valdria uns 12 euros. Ah, bueno. 400 grams és poquet, eh? 400 grams de blat de moro val molt menys. Sí, sí. Ara, si està així... Què més ens portes? Vale, doncs, si sou uns fanàtics de les hamburgueses i no podeu evitar menjar una hamburguesa... A veure, comença bé, això. Ninguna situació. Doncs tenim una hamburguesa enllaunada amb formatge i pa incluït. La tindríem per uns 4 euros, aquesta hamburguesa. Ah, bueno, home, això sí. A veure, molt bona pinta no té. Jo també hi suaveig, però... No, però jo ho defensaria, eh? Sí, sí. Hi ha una hamburgueseta així tal, sí, i saps home, que, no, sí, que està ben conservada. Si som solters i vivim sols, aquestes coses ens venen bé. Jo tot el que vingui amb llauna no m'acaba de convèncer, la veritat. Tampoc. I això tampoc me fa molt bona pinta, però del que hem vist pot ser... Jess Birger, és el que em quedaria. Jo, de les coses que ha portat la Naila en dos dies de secció, crec que és la primera que provaria. Sí, amb ganes. Mira, m'ho menjaria sense problema. Doncs a mi no em dona molta confiança, això. Bueno, sí, home... Menja. Era barateta, no, has dit? Sí, 4 euros. 4 euros. Bueno, la Naila hauria de fer treball de camp i abans de venir aquí doncs, hauria de, clar, de tastar això i ja veníem. Clar, clar, sí, sí. Perquè... Tot ho hauria provat la Naila. O posar-li una tauleta. Naila, digue-li que sí. Potser arriba arrossegant-se, eh, del mal d'estómac que acabi. Jo provaria aquí en directe, tot i que siguin coses que no m'agradin, les provaria en directe. Jo el blat de moro formentat aquest, no, però sí, a la meva nevera potser hi ha una llimona o... alguna formentat. Ja saps, posa't una llauna i ho vens a Mèxic. Un tomate allò olvidat, que potser té aquest aspecte. Vale, doncs mira, jo que sóc una fanàtica del cinema, us porto diferents efectes especials a pel·lícules fets amb menjar. Mireu el vídeo. Por ejemplo, los melones son usados para recrear el sonido de una puñalada. Un hueso roto, pasta. Alguien caminando sobre el bosque, papas fritas. Caballos galopando, cocos. El sonido de cabello congelado. ¿Recuerdas la escena en Titanic cuando Rose es rescatada? El sonido cuando se mueve su cabello se logró al manipular una lechuga congelada. ¡Ostras, qué bo! Sí, bo, clar, perquè com aconsegueixen determinats sons a les pel·lícules utilitzant menjar, no? Sí. M'ha agradat molt aquest vídeo. M'ha agradat l'amanida. Ho has fet bé, ho has fet bé, mira. Molt bé. Otro més que no cobres. Sí, no cobres. És que m'agrada molt aquesta frase. A vegades no pega. Sí, era d'Antonio Recio, feia molt a la casa vecina. Este més no cobres. Este més no cobres. Se lo decía a Coque, ¿no? A Coque, raro. Però que a mi me pagava Fermín. Pues si quieres, yo te puedo hacer la voz de Fermín. Claro, si quieres, nos ponemos aquí a hacer voces. Podríamos hacer una sección. Fermín, claro, y tú de Coque, y hoy nos ponemos aquí. La comida que traigan ahí la probamos nosotros, que yo hace un mes que no cobro y que no como. Oye, yo en esa serie además le daba un kiwi a mi padre. Vaya dos. Claro, otra yo me he pasado la infancia escuchando al meu pare fent veus. Sí, fent coses, veus dels no? Dibuixos animats, era molt fort. O sigui, era molt fort. Així ens ha sortit des de la Naila. Me quedé aquí a provar coses estranyes, clar. Amb un pare així, què voleu? No podia sortir molt normal, no? Us parlo de VR6, el millor producte anticaiguda del món, de debò, eh? Triat pels màxims experts, el millor producte anticaiguda. Jo prenc cada dia dues pastilles després de dinar, però també ho podem combinar amb el xampú anticaiguda. Per aquí tinc, eh? Jo sóc com el Doraemon, per aquí tinc coses. Té moltes coses, eh? Jo alguna vegada he vist... Coses, sí, pot sortir qualsevol cosa. Mira, la mascareta anticaiguda de VR6, això també t'ho apliques. Això es posa per la nit amb un plàstic que ve aquí. Amb un gorro. Sí, i has de dormir amb això perquè et faci l'efecte, però no tens la sensació ni que estiguis mullat ni res. I et deixa un cabell increïble a sobre, no se't cau, no? Sí, jo vaig utilitzar molt de temps i funciona. Funciona molt bé. VR6 Definitive Hair, ja ho sabeu, ho trobeu a vr6definitive.com, a la web, també a les parafarmàcies del Corte Inglés i a farmàcies. Jo vaig deixant aquí tots els productes darrere de la tablet, aquí tinc de tot, eh? Escolta, una pregunta, que jo avui he dormit a casa del meu pare, sí. I clar, vale. Bueno, a veure, clar, perquè estan separats, vull dir, sí. A vegades dormo amb la meva mare, a vegades amb el meu pare, i he vist aquest xampú perquè m'he dutxat, no sabia que era per això, i me l'he posat. Va, dic, què passa si me'l poso jo, per exemple? No, doncs encara tindràs el cabell més fort. Clar. Sí, no, encara doncs tindràs més fort. Va, perquè això no és perquè no caigui, això és per reforçar. Per reforçar-lo, per prevenir. Perfecte. O sigui, quan ja cau ja no hi ha res a fer. Ja no hi ha res a fer. Però perquè veieu, que ho tinc a casa, sí, que us enganyo, que jo tot assegurar. El que dic és veritat. Per estar el dia, que hem de saber, Sabina? La que s'avecina, la 12a temporada, per fi s'estrenarà dintre de molt poc, perquè ahir ja va aparèixer al debat de les tentacions, va aparèixer l'anunci de la que s'avecina. Esteu contents, no? Sí. Es va
estrenar ja al Prime, uns quants capítols, i és la 12a temporada és l'última de totes, on es despediran tots els veïns de Montepinar. Així que potser tardem uns mesos en acabar de veure tot, Ya que hemos hecho las voces, ¿vamos a salir Coque y yo en esta serie o van a salir otro? A mí me han dicho que hay un spin-off, pero no sé lo que es. Bueno... Pues ja veremos si salís o no salís. Haurem d'estar atents, perquè a Montepinar, després d'aquesta temporada, ja no estarà. Bueno, juntes amb un altre veïnat. Ja I aquí en TV Gard no necessitáis un conserje? No lo sé, però que esta serie la pasan por la tele cienes y cienes de veces. Cienes, claro, porque a mí me se ocurrió eso y ahí estoy. Es que a él le se ocurre muchas cosas. Me se ocurre. Se me ocurre. Voleu ser una altra cosa interessant? Per aquest cap de setmana jo crec que ho podeu apuntar. Selena té... una biopic, mireu, tràiler. Te deseo lo mejor. És Selena Quintanilla. Selena Quintanilla és una superactriu que es va fer molt famosa cantant quan era molt petiteta a Mèxic i després, ja als 23 anys, es va fer molt famosa, però la va matar la presidenta del seu club de fans i va ser un superboom allà a Mèxic i s'ha fet ara la biopic que s'estrenarà aquest cap de setmana a Netflix. Que fort, la va matar la seva, una mica com a John Lennon, no? Sí, sí, però només amb 23 anys tenia Selena Quintanilla i ara ho ha recopilat tot. Una història, una recreació de tot aquell... De tota la seva història de Selena. Sí, sí. I tot Mèxic està revolucionat per aquesta estrena i aquí a Espanya jo crec que també ens agradarà molt aquesta estrena. Es veurà a Netflix, em diuen, Sí, Netflix. Jo aquesta la miraré. Sí, sí, aquesta serà molt interessant. M'agraden a mi. I tenim alguna altra coseta més? Sí, Jalis de la Serna, que a mi m'agrada moltíssim aquest periodista. No sé si us agrada a vosaltres també, d'Encarcelados, per exemple, que va ser un molt boom. Ha estrenat ahir Al Natural, es diu així, la seva sèrie. Bueno, sèrie, són uns 8 reportatges que el que intenta és que el medi ambient veiem com ens està donant algunes notes d'alerta perquè ens l'estem carregant. És una mica complicat l'horari que està en prime time a la Sexta, perquè està competint amb moltes altres bones propostes d'altres cadenes, però jo li dono l'oportunitat perquè m'agrada molt Jalis de la Serna. El mirarem també, aquests 8 capítols. A mi Jalis de la Serna i Alejandro Andrade, que han fet sempre molt tant, quan anaven a les presons americanes, són dos dels millors periodistes, però vaja, per mi del món, M'encanta. Que es fiquen a la boca del llop els dos. No tenen por, Ell, Jalis de la Serna i Alejandro Andrade, per mi, exemple del que hauria de ser el periodisme. I és una mica més la reivindicació que aquests reportatges no fa falta sempre tenir entreteniment i sèries, que està molt bé, sinó aquests reportatges també han d'estar al prime time, perquè també són molt... molt llamatius i són interessants. Et fa recapacitar. Mireu els ròtols, que ja... Ja està, ja marxem. Ja hem acabat. Marxem ja. Però demà, atenció, que s'estrena la Sabina en aquesta taula com a presentadora els divendres dels Zipizàpic. No us ho perdeu, només us dic que hi haurà sorpreses. Deixem amb la repetició de què ve ara? Sense control. Vinga, fins demà.